Jo sóc fill únic i és una cosa que els meus pares sempre els hi he dit, no? Que van acabar molt ràpid els torrons. M'hagués agradat tenir un germà, sí, o una germana, o diversos, no? Volia gent a jugar, companyia, interactuar amb gent i no quedar-me jugant sol, no? I aquí a un poble ho tens molt fàcil, no? Trucàvem pel fixe, quan no hi havia mòbil, no? Trucàvem, que hi ha tal, pots venir a jugar, no? I al final jo feia 10 trucades al cap de setmana, no? I venia molta gent a casa i jo també hi anava. I al final també viure amb els avis em va donar, doncs potser em va ajudar en aquest sentit perquè em van aportar potser el que no em va aportar un germà. Sí, la meva àvia em venia a buscar el futbol amb la bata i quan arribàvem a casa encara em xutava allà al passadís, jo feia de porter i al revés, no? Li xutava i ella parava, no? Jo xutava per marcar, sí, sí. La pilota era de plàstic, però jo me'n recordo, havia de fer alguna intervenció bona, si no s'havia d'esforçar, sí, sí.